2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Fins ací el tutorial d'avui. No m'explica bé? No se preocupeu, anem a contar-ho bé. Avui anem a parlar de com s'hi juga a Ten, este joc de 1 a 5 jugadors, que té versió en solitari, molt fresquet, rapidet, de partides de 15 minuts, 20 minuts, depenent de la pressa que aneu, de forçar la sort i de fer una col·lecció de cartes, dels autors que tal volta vos sonen d'altre joc també fresquet, que és el Point Salad, d'Amanida de Punts, que són Molly Johnson, Sean Steinwick i Robert Melvin. Doncs anem a veure com s'hi juga. L'objectiu a Ten serà formar escales de color. Quan més llarga siga la nostra escalera de color, més punts obtindrem. I com fem això? Doncs tenim aquests diferents elements. Tenim cartes de números del 1 al 9 de 4 colors diferents, el roig, el taronja, el blau i el verd. Tindrem cartes de moneda, que ara explicarem què són, i tindrem comodins. Els comodins assignats a algun color, que podrem dir que són qualsevol número d'aquest color, comodins que són de diferents números però poden ser de qualsevol color i un comodí especial que pot ser qualsevol número de qualsevol color. Estos són els elements que tenim. Per a preparar la partida de 2 jugadors, treurem del carter les cartes que tinguen el simbolet, així de 3 i de 4. I si les apartarem, les tornarem a la caixa. Per a la partida de 3 jugadors només llevarem les de 4 puntets i per a les partides de 4 i 5 no llevarem cap. Per a la partida en solitari, que comentarem alguna cosa al final, es prepara com una partida a 2 jugadors. I com és això? Doncs es barallarà una pila, un carter, formarem un carter a mig de la taula i deixarem espai per a poder jugar. Repartirem 5 fitxes de moneda, que són aquestes negres, a cada jugador. Deixarem la reserva de fitxes de moneda i de fitxes de pífia, que són aquestes blanques, a un costat. I per últim repartirem les cartes de referència, que estan en tots els idiomes en els que ve el joc. Per què les repartirem? A banda, per a tindre referència, són les que marquen el jugador inicial. El jugador inicial serà aquell que tinga este dibuixet. Sempre ho podeu decidir entre amics, en el Devir Companion o com vulgueu, però el que diu el joc és qui tinga en la carta referència este simbolet. Doncs jugarem per torns, començant per el jugador inicial, i un torn consistirà en treure cartes i forçar la sort per aconseguir el major botí de formar aquestes escales. És a dir, el nostre torn anirem traient cartes 2, 7, i et plantaràs quan diguis fins ací. Per què diràs fins ací? Perquè podrem pifiar-la. I quan la pifiem? Si bé se passem de 10, perquè es diu Ten, si se passem de 10 sumant la puntuació numèrica o si se passem de 10 sumant les cartes de monedes, que són aquestes, per exemple. N'hi ha una qüestió especial, i és que quan ixen cartes de monedes en el nostre torn, restaran al número total, al valor total. Per exemple, 2 i 7, 9, així de normal jo diria fins ací, però si continue i ixen cartes, restaria 4, aleshores tindria 5 i diria, bueno, 5, encara me queden 5 fins a 10, vaig a continuar jugant, no m'he passat, bueno, no vaig a jugar-me-la més, pare, fins ací. Una vegada acabat esta fase del teu torn, que és la de forçar la sort, decidiries que et quedes. Et pots quedar, si no l'has pifiat. I, per exemple, les monedes, en aquest cas, sumen 4 i el valor numèric total suma 7. És diferent, no és el valor numèric assignat a les monedes. La pots pifiar d'aquestes dues maneres. Si no l'has pifiat, tens dues opcions. Escollisses quedar-te els
números, les cartes de número, o decidistes quedar-te les monedes. Si et quedes les monedes, si et quedes els números, perdó, les guardaries i aniries formant les teues escales. Què passa? Que la resta de jugadors cobraria aquestes cartes de moneda, en aquest cas 4. Heu de tindre en compte que si ja teníeu fitxes de moneda, n'hi ha un màxim de 10. Si al robar més fitxes de moneda se passeu, doncs robeu fins a 10 i ja està. I aquestes cartes s'anirien al descart. Què passa si jo escollisc les fitxes de moneda? Doncs que només es cobraria jo aquests 4 punts de moneda, ells no, els quedaria jo, tots per a mi, i els números no se quedarien així, sinó que anirien a un mercat comú al que després podríem accedir. Diguem-ne, aquesta és una primera fase del meu torn en el que jo vaig forçant la sort i decidisc, si no la pifie, si me quedes números o les monedes. Una vegada acabat esta fase, s'obriria la fase de mercat. Si n'hi ha cartes disponibles i jo no l'he pifiat, i he anat a per els números, puc accedir al mercat. És a dir, jo no puc ser molt llest ni molt llesta i dir me queden les monedes i a aquestes monedes vaig al mercat. Només se pot accedir si no la pifies i has anat a quedar-te els números. Doncs s'obriria la fase del mercat i jo, el jugador actiu, podria comprar una carta per torn en esta fase. I quan pagues? Doncs pagues el valor en monedes, que és el número. Esta carta valdria 2, esta carta valdria 7. Dius, 7 per una carta, si puc tindre un 2, però te pot vindre molt bé. I s'ha de tenir en compte que els números més alts, com quasi sempre en aquests jocs de cartes, són menys probables. I potser només n'hi ha un 9, 2 8 i uns 2 i 3 n'hi ha més. Així que tingueu això en ment a l'hora de formar escales, que si vos furten un 9, igual ja no el torneu a veure. Doncs, aquest seria el torn. Esta fase, després la fase de mercat, i passaria el torn al jugador de l'esquerra. Hi ha una situació especial en la que s'interrompe el torn, i és si el jugador actiu destapa un comodí. Si destapa un comodí, es para i es passa a una fase de subhasta. I com se fa la subhasta? Doncs a la subhasta tindreu una oportunitat de licitació, d'apostar o anar-se'n. I comença el jugador de l'esquerra del jugador actiu. És a dir, jo l'he destapat i n'hi ha un comodí i començaria aquest jugador a licitar. I diria, doncs, a mi este coixinet blau me ve molt bé perquè no tinc el 8 blau i ja el té l'altra persona, vaig apostar tot el que puga. Les fitxes de moneda, les 5 fitxes de moneda, vaig apostar 5. L'altre, imagineu-vos, encara té més fitxes i pot o passar o pujar. I això és l'única vegada que ho pot fer. Una vegada ell diu 5, jo dic 6, i jo dic, doncs, jo passe i aquesta persona se quedaria el comodí per 6 monedes. N'hi ha una cosa especial i és que a banda de pagar en fitxes de monedes, se pot pagar fent servir les teues cartes, les que ja has guanyat, com a moneda. No cal anunciar quines cartes vas a fer servir com a moneda, però el més normal és que facis servir aquelles cartes que tingues repetides. Has acumulat a lo millor més d'un 1, més d'un 2, més d'un 5, i aquestes cartes jo me les sol apartar per recordar-me que estan repetides i les pots fer servir per a pagar. També les pots fer servir per a pagar les cartes que estan al mercat. Són una moneda més. Una vegada s'ha resolt aquesta fase i aquesta persona que havia pagat 6 monedes les paga a la reserva, continuaria la fase del jugador actiu. Si jo no l'havia pifiat, doncs continuaria. Anem a veure un cas en el que el jugador la pifia per veure què passa. Si jo me passe del número, vegeu en aquest cas, pararíem i faríem la licitació per el comodí. Si jo me passe de número, per exemple, ara l'he pifiat.
l'has ben espifiada. I què passa? Doncs aquestes cartes de número anirien al mercat. Jo no guanyaria ni monedes ni números en aquest cas, però per a no quedar-te enrere tenim un mecanisme en este xoc de recompensa, que és guanyar una fitxa de pífia, que val per 3. Aquestes fitxes de pífia tenen 3 el seu valor i a més no compten com a límit en les fitxes. Si recordeu, el límit és 10 fitxes de moneda negres i aquestes no comptarien. Si després jo, en una fase, no quan l'has pifiat, però en una fase posterior, vull accedir al mercat i vull comprar-me este 3, podria fer servir esta moneda de pífia per a comprar-me este 3. No hi ha canvi. Això no és un supermercat i si la carta només val 2 i jo la pague en una fitxa de pífia, no se me tornaria del banc i esa moneda extra. Doncs sí, seria la pífia per número. I què passa si la pifie per moneda? I com la pifiaves per moneda, Carla? Doncs si et passaves de 10 monedes a la taula. Imagineu-vos que així n'hi ha més monedes. A veure si les trobem i les posem un moment. Ahí n'hi ha 4 i 3, 7. 4, esto està... L'has ben espifiada. I esta vegada és per monedes. Què passaria? Doncs els números també anirien al mercat, jo també guanyaria una fitxa de pífia, però la resta de jugadors no cobrarien aquestes monedes. Mentre que, de l'altra manera, si jo tindria en aquest cas aquestes monedes i m'he passat per números, els números van al mercat, jo guanyo la fitxa de pífia per haver-la pifiat i els altres jugadors sí que cobren, com sempre, les monedes que s'han quedat així, fins al límit de 10 monedes i anirien al descart. I aquestes són les dues maneres de pifiar, número i moneda, i les dues situacions diferents en la que la resta cobra o no cobra les fitxes de moneda. O sigui, ja hem explicat el torn normal de fins a on pots forçar la sort, la subhasta, el mercat i què passa quan la pifies d'una manera o d'una altra. Doncs així aniríem jugant les diferents rondes, aniríem apostant i formant les nostres escales i ara anem a veure com és la puntuació final. Anem a preparar-ho. Anirem jugant els torns, com hem explicat, quan el jugador actiu va alçant, forçant la sort, si n'hi ha una subhasta, es fa, i després en recordeu-se que a vegades s'oblida que teniu una fase de mercat, i s'acabarà quan el jugador actiu alça l'última carta. En aquest moment acabarà la seva ronda, se quedarà el número, com sempre, o la carta de moneda, i després hi haurà una última ronda, començant per el jugador de l'esquerra, de compra. I finalitzarà quan el jugador actiu, el que ha destapat l'última carta, ja se quedem sense cartes, passa la fase de compra. Una vegada tots tinguem aquesta última fase per la que s'han de guardar monedetes, se'n recordeu-se, començarà la puntuació final. I com es puntua? Doncs puntuarem la seqüència de color que tinguem més llarga de cada un dels 4 colors. Per exemple, així tinc diverses seqüències del color verd, però la més llarga és esta, 2, 3 i 4. Puntuaria 3 punts, un punt per cada carta de la seqüència més llarga. 3 punts així, 3 punts així, 3 punts així. Veieu? A vegades passa que n'hi ha cartes que aconsegueixes repetides que el millor és fer-les servir com a moneda a temps. 3 punts, 3, 3 i 3, 9, i si aconseguiu una seqüència completa de l'1 al 9, tindreu 10 punts. Es fa un regalet d'un punt extra si aconseguiu l'escala completa. Fixeu-se que així he assignat un comodí. Els comodins no cal que els assigneu fins a aquesta fase. Els podeu tindre a banda i assignar a quin color corresponen o a quin número corresponen al final. Aleshores tindria de 9 punts. Aquest jugador, per exemple, té en aquest cas 2 grups del color taronja, però té 2 en seqüència, o sigui, són 2 punts. En aquest cas uns altres 2 punts, 5 i 6.
Així tindria 2, 3 i 4, seria la seqüència més llarga, i serien 3 punts, i en aquest cas també hauria assignat al final el comodí, el coixinet blau, i tindria uns altres 4 punts. No té cap seqüència sencera, aleshores sumaríem estos 4 en estos 3 i 2 i 2, o sigui 9 punts tindria. En cas d'empat, se desempataria en la quantitat de monedes. I si encara n'hi ha empat, doncs mira, heu empatat, enhorabona. I això seria el desempat. Així que recordeu-se que si aconseguiu l'escala sencera, la seqüència sencera, tindreu un punt extra i que no cal que assigneu el comodí fins al final. Ara comentarem un poquet breument la versió en solitari, simplement dir-vos que se prepara com la partida de 2 jugadors, és a dir, llevem les cartes que tenen el dibuixet de 3 i 4, i jugarem contra gent, l'adversària de Ten, i podrem ajustar la dificultat i fer que faça unes coses o altres, que aposte que force més o menys la sort. I segons lo bé que ho fem i la dificultat que juguem, arribarem a ser més experts o menys. Vos recomanem que comenceu en la dificultat més baixeta de gent. I ara sí, doncs fins ací el tutorial d'avui. Espero que us hagi agradat i que disfruteu d'aquest joc de Ten, molt rapidet, molt xulo, i vos convide a que mireu les cartes i se fixeu bé en els detallets que tenen. Ja me contareu si trobeu alguna cosa especial en elles. Adeu, fins al pròxim vídeo!